Hola, aquest és un missatge per donar-vos les gràcies. El passat desembre us vam demanar de fer-vos sòcies i socis de Noveac, volíem arribar a les 300 persones i avui volem dir-vos que ho hem aconseguit. Som ja 360 persones, així que estem molt contents. I alhora també volem dir-vos que sabem que això no és suficient, ho sabeu, la guerra llarga avança. Tan sols a la franja de Gaza els darrers mesos han estat assassinades 28.000 persones, el 80% d'elles dones i nens. De la mateixa manera, els autoritarismes també estan avançant, tant les dictadures com les ideologies contràries als drets humans, i avui en dia protestar és un esport de risc. Les persones amb qui treballem estan sent arrestades, perseguides, acusades de terrorisme, de traïció, expulsades de la frontera. Ho sabem, la situació no és bona i també sabem que som una organització petita, però us ho volem dir també molt determinada a fer front a la guerra, als autoritarismes, a la impunitat de totes les persones que ens estan conduint a aquesta situació. Així que gràcies i una promesa, no ens rendirem.